Té la paraula el senyor Jaume Font. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Senyora presidenta del Govern, la llei 5-2005 de 26 de maig, la llei de conservació d'espais de rellevància ambiental, l'ALECO, va ser una llei que va aconseguir un consens quasi igual que la llei de l'any 1991 dels ANEIs. El seu partit i el PSM varen estar molt d'acord amb aquesta llei. El que diu en el seu article 21 s'ha de regular atenent finalitats científiques, educatives o de conservació les zones d'exclusió. Vostès, enguany, dia 21 de juliol d'enguany, varen fer una desprotecció d'aquestes zones d'exclusió. Ja els hi va dir el senyor Melià quan se va discutir la llei aquí en el mes de juliol i ara també els ha dit el Ministeri que els avisa que la solució d'impacte ambiental aprovada per el seu govern pot ser inconstitucional. I a la vegada el GOP ja li diu també que havien d'haver modificat el pont i no haver fet això. I a la vegada el defensor del ciutadà també els diu que pot ser inconstitucional. Davant aquesta qüestió, li demanem des del PI quina resposta pensen donar o pensen no fer res després que tota aquesta gent els hi suggereix que això no està bé. Gràcies. Hi ha una gràfica del Voltor Negre que l'any 2008, antes de posar en marxa el paratge natural de Serra Tramuntana, hi havia 15 nius i hi va haver 13 polls. L'any 2016 hi ha hagut 37 nius i hi ha hagut 32 polls. És evident que la figura de protecció del paratge natural de Serra Tramuntana, que també li va ajudar a vostè per demanar Patrimoni de la Humanitat de l'UNESCO a Serra Tramuntana, ha funcionat molt bé i s'ha més que doblat. Segona qüestió. Aquí hi ha un informe del cap de departament del seu govern, de la Conselleria de Medi Ambiente, on diu clarament: en esta dirección general no existe ningún informe ambiental específico justificativo de la modificación de la LECO citada. Se realizaron reuniones técnicas de valoración atendiendo a la realidad de la gestión ordinaria del paraje. Li dic perquè no hi ha un document tècnic que vali que se baixi això. Estem a Esternelles, no ens equivoquem. Estem a Esternelles. Quan topam en la propietat privada, ens oblidam ja si hem de passar que estigui protegit. No ho dic per vostè, però sí pel seu conseller. Una cosa que va tenir consens, una cosa que demostra científicament que ha funcionat, que s'ha més que doblat, que són l'única illa del món que té el Voltor Negre, més és que varen venir lleonats que se varen despistar degut a les corrents. No juguem amb això, perquè 4 vulguin passar per allà on està perfecte, protegir, i tenim una... Senyor Font, el seu temps s'ha exhaurit. Tenim una meravella, no la rompin. Gràcies.